l'Àlex, de Printworkers Barcelona, i estem a la plaça John Lennon del barri de Gràcia. Printworkers Barcelona és una galeria, un coworking i un taller de serigrafia. La galeria està dedicada estrictament a edició limitada feta a mà i en serigrafia. Treballem amb un catàleg de 150 artistes internacionals i locals que han escollit la serigrafia com a mitjà d'expressió. El coworking és un coworking de freelance, creatius que estan aquí i diguem que estan treballant a les taules al seu rotllo, amb accés 24 hores. El taller de serigrafia funciona com un gimnàs entre setmana, de dilluns a dijous, és a dir, la gent compra temps i ven aquí a fer els seus projectes, amb la nostra assistència. I als caps de setmana el que fem són cursos d'introducció a la serigrafia. Bàsicament, Printworkers Barcelona gira sempre al voltant de la serigrafia. Intentem difondre aquest art, que és un art democràtic i accessible. Jo també soc Ràdio Gràcia.